Hola a tots i a totes. Com sabeu, el salari mínim interprofessional ha pujat fins a 1.000 euros al mes o 14.000 euros bruts a l'any, sempre que es treballi la jornada completa de 40 hores setmanals. Aquesta pujada afecta a uns 2 milions de treballadors i treballadores aproximadament. Majoritàriament treballadores de la llar i alguns treballadors que no en tenen un conveni col·lectiu que regularitzi el seu sector. Si pregunteu com he de cobrar el salari mínim interprofessional, doncs teniu dues opcions. Cobrar-ho en 14 mensualitats, que són 12 mensualitats i dues pagues extraordinàries, una al juny i una altra al desembre, o prorratejar les pagues i cobrar-ho només en 12 mensualitats. Això és per la jornada completa, però si pregunteu si treballa la jornada parcial, doncs sempre és la part proporcional del percentatge de la jornada treballada. Per mi, personalment, aquesta pujada queda sota de l'IPC del 2021, perquè si tenem en compte que l'IPC del 2021 ha acabat en 6,5%, aquesta pujada ha generat una pèrdua del poder adquisitiu dels treballadors i treballadores. Però no només els treballadors que cobren el salari mínim interprofessional, sinó també els treballadors que tenen un conveni col·lectiu, perquè els productes més bàsics, per exemple, l'alimentació, els carburants, l'energia, doncs han pujat i han arribat a una pujada que ens ha generat a nosaltres, els treballadors i treballadores, una pèrdua molt important del poder adquisitiu. Per tant, nosaltres hem de tenir en compte això, que reclamem una pujada dels salaris que correspon realment a la pèrdua del poder adquisitiu que hem perdut els darrers anys, perquè, com sabeu, hi ha molts convenis que estan congelats i porten anys congelats. Per exemple, el nostre cas, el cas de la neteja, per exemple, hem arrastrat una congelació salarial de 3 anys i després ens han pujat un 1,5% per cada any. I aquest any 2022 en tenim un conveni que està congelat i no tenim pujada salarial. Per això, cal conscienciar els treballadors i treballadores que reclamar la pujada del salari és un dret, i nosaltres, com a classe treballadora, ho hem de reclamar. Res més, moltes gràcies i fins una altra.